per segon any consecutiu en el nostre centre commemorem el Dia Europeu de les Llengües. En este curs ens vam decidir per una activitat relacionada amb la diversitat lingüística en Europa, centrant-nos en les llengües que d'una manera o una altra se treballen així en el centre. Com són, i vos diré també l'alumne que llegirà la lletra de l'himne d'Europa, que serà la manera que tindrem de reflectir aquesta diversitat lingüística, tindrem en anglès Raquel García Valle, en grec Ruth Montes, en llatí Alejandro Cerezuela, en italià Marta González, en romanès Darius Gadici, en francès Rubén Gargallo, en castellà Nicoleta Baleán i en valencià Irene Lázaro. Ells llegiran una de les lletres que s'utilitzen per a cantar l'himne, que està en projecte, que encara no està aprovat, però de la música oficial de l'himne d'Europa us parlarà breument la professora de música Judith Gual. He comentat que l'himne d'Europa és un fragment de la novena sinfonia de Beethoven, que és una sinfonia un poc peculiar perquè en lloc de tindre 4 parts, que és lo normal d'una sinfonia, Beethoven va llegir una cinquena part. I a aquesta part li va ficar text quan la sinfonia, per les seves característiques, és que és una peça totalment instrumental. El text que li va ficar és una poesia d'un poeta molt amic de Beethoven, que li deia Schiller. Entonces, la hora de l'alegria era un cant a la llibertat, a la fraternitat, als ideals de la Revolució Francesa. Aquesta melodia s'ha agafat com a l'himne d'Europa, com a representatiu de totes les cultures, de la diversitat i de la llibertat dels europeus. Actualment no té lletra, s'ha agafat només la part instrumental, que està per determinar quina serà la lletra oficial de l'himne. Ara anem a passar a l'acte en el que ficarem la música de fons de l'himne d'Europa i cada un dels alumnes llegiran el mateix fragment en cada una de les llengües que formen part d'aquest espai. Citizens, let Europe thrive. The big task is calling, and we are all united by the golden stars in the sky. Η Ευρώπη είναι τώρα ενωμένη και να παραμείνει ενωμένη. Ένα εστιν πολυμορφία, συμβολή εστιν παγκόσμια ειρήνη. Πάντα βασιλεύει εστιν Ευρώπη, πίστης και της δικαιοσύνης και την ελευθερία των λαών σε μια μεγαλύτερη χώρα. Πολίτες για την ενημερία της Ευρώπης. Το μεγάλο έργο σας καλεί. Τα αστέρια είναι τα σύμβολα του ουρανού, χρυσό που μας ενώνει. És Europa l'un, unita et única manera, una diversitat paquet mundi europea. Sempre regnan in Europa fides et justitia et libertas populorum in maiore patria. Ives, floreat Europa, opus magnum vocat vos, stella e signa sunt in caelum, aurae quae illuminat nos. L'Europa è dunque unita, e unita possa in eterno rimanere. Le differenze e l'unità diffondano la pace nel mondo. Regnino sempre in Europa la fede, la giustizia e la libertà dei popoli in una patria più grande. Cittadini, fiorisca l'Europa, un'opera grandiosa vi chiama. Si coniugano le stelle, aureo emblema del firmamento. Europa e unită, veșnic să rămână așa.
una în diversitate, pacea e menirea sa, totdeauna să domnească libertate între popoare și credință și dreptate într-o țară așa de mare. Cetățenii din Europa, ăsta e țelul tuturor, stele aurii simboluri, de unire în popor. L'Europe est maintenant unie, qu'elle demeure, une dans la diversité. Elle participe à la paix du monde, que règne pour toujours en Europe, la foi et la justice, et la liberté des peuples, dans cette grande patrie. Citoyens, que l'Europe soit florissante, cette grande œuvre nous appelle. Les étoiles d'or dans le ciel sont les signes qui nous relient. Esta Europa una unida, y unida debe estar, una en la diversidad al auge de la paz. Siempre reinen en Europa fe y justicia al compás. En la libertad del pueblo haya una patria más. Ciudadanos de Europa, vuestra es pues la labor. Las estrellas desde el cielo os alientan con fervor.